Què tal? Bona vesprada. Benvinguts a ESAP, l'espai audiovisual de proximitat on anem a tractar notícies que envolten tota la comunitat valenciana. Avui, 6 de març, s'hem alçat en estos titulars. El quasi desallotjament en una vivenda de Castelló de la Plana ha sorprès als antics propietaris quan la entitat bancària ha intentat expulsar-los del xalet on vivien, encara que la vivenda ja està venuda a un tercer. Reivindiquen que és el nou propietari el que hauria d'expulsar-los i no l'entitat bancària. Les altes temperatures posen en perill les collites. Els agricultors valencians han advertit que a l'haver eixit abans les flors dels armelers no tindran collita si es produeixen gelades en els propers dies. El retorn a casa per part de l'atleta colibenc Jorge Ureña ha sigut apoteòsic. Desenes dels seus veïns, familiars i companys de banda de música, entre altres, han acudit a l'aeroport d'Altet per a rebre al flamant campió continental. I per primera vegada en la història de la Volta Ciclista 2019, la província d'Alacant protagonitzarà les 3 etapes excepcionals que permetran difondre a tot el món la riquesa paisatgística, turista i patrimonial d'aquest territori. Paralitzat un desnonament en un xalet de Castelló. El quasi desallotjament en un xalet de Castelló ha posat en escac a una entitat bancària que ha intentat expulsar els antics propietaris de la vivenda i estos reivindiquen que ha de ser el nou propietari qui ha de fer aquesta feina. L'avinguda Estados Unidos a Castelló ha sigut la protagonista d'un desallotjament que a fi no ha arribat a terme. Una comissió judicial, una entitat bancària i agents de la policia local i prop de 50 persones es van concentrar en un xalet que està venut des del 2017 a un matrimoni en 2 xiquetes que paga des d'aquest any la hipoteca. 24 hores més tard hem anat al lloc dels fets on encara quedaven persones recolzant la causa. Actualment, en la casa viuen els antics propietaris, Gabriela i el seu fill Alejandro, que van perdre la casa per impagament, declarant el jutjat l'execució hipotecària de la vivenda. El que reivindiquen Gabriela i Alejandro és que hauria ser l'actual propietari el que es tirarà de la casa y no l'entitat bancària. De lo que nos estamos defendiendo es que el BBVA, que ya no es propietario de esta vivienda, ha instado un lanzamiento, siendo que la propiedad no es suya, que ya la vendió en el año 2017. Creo que es una ilegalidad y que el que me tiene que echar es el dueño de... El actual propietario. ¿Ves? Aparte, si vuelven a venir, lo que vamos a tirar es que yo también vivo aquí. O sea, que se me haga un escrito para lanzarme a mí de la casa, no solo a Antonio y Gabriela. D'altra banda, des del col·lectiu CAT defensen que una entitat que no és propietària d'un bé no pot demanar esa toma de possessió. Una persona o una entidad, en este caso, que no es propietaria de un bien, no puede pedir esa toma de posesión. ¿Cómo deben de hacerlo? Pues la ley ampara otros procedimientos y han de instar el procedimiento que consideren y que se ajuste al caso. Ha baixat els desnonaments a la província de Castelló? Què solucions trauen els polítics per erradicar aquesta problemàtica social? Els desnonaments a les coses clares. Les altes temperatures podrien fer perdre les collites. Els agricultors valencians han advertit que d'haver eixit abans les flors dels armelers, qualsevol gelada podria fer que no hi hagin collites. Les altes temperatures i l'absència de pluja durant aquest hivern estan posant en perill les collites dels agricultors valencians. Este tiempo nos lleva de cabeza porque está haciendo que se adelanten las floraciones, con lo cual corremos un riesgo de que cualquier frío que pueda venir ahora se nos lleve las cosechas. Els ametlers han avançat la seva floració quasi un mes i els agricultors temen que, si es produeixen gelades en les pròximes setmanes, no tindran collita. Quedan muchos días de sufrimiento ahora para poder salvar la cosecha. Des d'Ava a Saja adverteixen que el canvi de temperatura amb els arbres florits podria influir en la grandària i la qualitat de l'ametla. Si se hiela, no habrá, pero también puede influir en que haya menos porque si no llueve, el tamaño también es más pequeño de la almendra.
el árbol se resiente y cuando el árbol se resiente, luego a la hora de recolectar la almendra no abre bien de cáscara. Els agricultors valencians seguiran pendents del cel amb l'esperança de poder salvar la collita. Per primera vegada en la història, el col·lectiu de químics del tèxtil ha reunit a 125 especialistes a Alcoi, fent d'aquesta ciutat la primera ciutat no catalana en rebre aquest esdeveniment. La producció tèxtil porta aparellades diferents vessants que contribueixen a la millora dels productes que es fabriquen, entre les que s'inclouen els productes químics. Sense ells seria pràcticament impossible tintar els teixits o atorgar-li major resistència o característiques ignífugues o aïllants. Per primera vegada en la història, el col·lectiu dels químics dedicats al tèxtil celebra el seu simposi anual fora de Catalunya i concretament ha sigut en la ciutat d'Alcoi. Un fet que reconeix la rellevància de la capital de l'Alcoià per al sector a nivell nacional. Una ciudad tan emblemática y representativa del textil español e internacional como es Alcoy y la Comunidad Valenciana. Las empresas textiles siguen teniendo su ubicación primordialmente en las comunidades catalana y valenciana y estamos convencidos desde la asociación que debemos trabajar para que la relación entre ambas sea lo más fuerte posible, pues la unión de nuestras fuerzas permitirá hacernos mejores a todos, sin distinción, y situar al sector a los niveles de admiración y respeto que habíamos tenido antaño y que se merece esta industria. En este simposio vamos a intentar entrar en los temas actuales en la industria textil. L'esdeveniment ha congregat al campus d'Alcoi de la Universitat Politècnica de València, que té una càtedra i està íntimament lligada a ens relacionats amb el tèxtil com a ITEX, a 125 especialistes en la matèria. S'agrupen en l'Associació Espanyola de Químics i Coloristes Tèxtils, un ens que aposta fermament per estretir la relació entre les empreses del ram, els instituts tèxtils i les universitats que, com el campus alcoià de la Politècnica, ofereixen formació i investiguen entorn al sector tèxtil. Durant tota la jornada d'aquest dimecres s'han dut a terme presentacions, xerrades i taules redones en les que s'ha debatut al voltant de la sostenibilitat en el tèxtil o les noves formes de màrqueting per al sector. Les jornades entorn a les oliveres mil·lenàries de la Taula del Sénia arrencaven aquest dimarts amb la presència dels presidents de la Diputació de Castelló, de Terol i de la Mancomunitat Taula del Sénia. La Mancomunitat Taula del Sénia i l'Associació Territori del Sénia homenatgen a les Diputacions de Tarragona, Castelló i Terol pel seu suport en la realització d'activitats conjuntes els dos darrers anys. L'homenatge, organitzat per la Mancomunitat Taula del Sénia i l'Associació Territori del Sénia, ha consistit en un acte institucional a l'Ajuntament de Traiguera, a més de les visites a les 3 zones d'oliveres mil·lenàries. El president de la Diputació de Tarragona, Josep Poblet, el de la Diputació de Castelló, Javier Moliner, i el de la Diputació de Terol, Ramon Millán, han participat en aquesta iniciativa que té com a objectiu reconèixer l'esforç de coordinació dels darrers anys. La Taula del Sénia hace que estos 3 municipios se sientan integrados en algo tan importante como es el significado de lo que hoy celebramos. La aportación que la Diputación de Teruel hace, pues la hace de todo corazón. Creemos que no es el significado de los 3 pueblos, si son más o son menos, sino el significado de lo que es la acción que se lleva a cabo. Creo que tiene un profundo simbolismo este trabajo que hemos hecho. Es igual la modestia de las aportaciones, es igual el número de municipios, con igual convencimiento. Yo valoro muchísimo que en estos tiempos de dificultades de los que venimos, donde hemos entendido que una cosa es muy importante, establecer alianzas. Saber que per damunt de qualsevol diferència de província, diferència de comunitat autònoma, diferència de posicionament ideològic o de partit polític, per damunt de qualsevol d'aquestes diferències hi havia coincidències moltíssimes més fermes, que eren els interessos col·lectius dels ciutadans que a un costat o l'altre del riu Sénia ens demanaven que resolguérem els seus problemes. I des d'aquesta voluntat jo crec que hem sigut capaços de traçar una aliança forta. Cal recordar que la Mancomunitat Taula del Sénia aplega 27 municipis de Castelló, Terol i Tarragona i l'Associació Territori Sénia està formada en un 50% per la Mancomunitat i la resta per representants dels sectors econòmics i socials de la zona. El Territori Sénia, amb 15 municipis valencians, 6 de catalans i 3 d'aragonesos, aplega 5.027 exemplars d'oliveres mil·lenàries.
Un dia important que simbolitza la unió dels tres territoris entorn al riu Sénia i a la vegada una cita per visibilitzar el projecte de la Taula del Sénia que lluita contra el despoblament i aposta pel món rural generant serveis i oportunitats. En la visita a Penarroja es van visitar les oliveres mil·lenàries, una font d'economia comú als tres territoris. Tres territorios vecinos que, aunque parezcan lejanos, nos tocamos uno al otro y de diferentes colores políticos también, tenemos capacidad y tenemos que seguir teniendo para unar estos esfuerzos y sacarle partido a unos recursos que nos ha dado la tierra. D'altra banda, el president de la Diputació de Castelló apuntava que creant territoris competitius i millorant les comunicacions entre les comunitats es podrà pal·liar el problema de la despoblació. Per això, les millores a la Nacional 232, al tram Ràfels-Torremiró i el Port de Querol suposaran un gran canvi. Eso aproxima de una forma muy cuantitativamente muy importante todo el Bajo Aragón con la zona de Castellón. Y creo que es un momento también para lanzar una reflexión, y es que las infraestructuras son tremendamente importantes. Cuando hablamos de la lucha contra la despoblación, las infraestructuras son determinantes, pero las infraestructuras igual sirven para ir como para venir. Por tanto, la misión de las instituciones es crear territorios competitivos que hagan que la gente tenga ganas de venir. Les jornades van continuar al llarg del matí amb un reconeixement als tres presidents de la Diputació de Terol, Ramon Milian, de Castelló, Javier Moliner, i de Tarragona, Josep Poblet, a l'Ajuntament de Traiguera, i la visita al Museu de les Oliveres Mil·lenàries a Ulldecona. L'Ajuntament de Forcall comença actuacions per a la recuperació i la millora de la font del convent del municipi. Els conductes de la font del convent passen per diverses propietats i carrers de Forcall. Per això, la brigada està realitzant treballs de neteja per accedir al cano i que tot torni a funcionar correctament, ja que en una d'aquestes parcel·les la vegetació ho impedia. El problema que hi havia és que el desaigüe que té la font deriva a un lloc, en aquest cas a un pati particular, que era un pati del convent dels dominics, que en aquest cas ara està en mans privades, en mans d'una persona, i aquesta persona ens ha autoritzat a poder netejar tot el que és aquest pati, que aquest pati hi havia una massa arbòria i vegetal immensa i no podíem entrar a netejar aquest cano que des d'ahir accedís a la font per a poder desaiguar correctament. Es preveu que en finalitzar aquestes obres es puga continuar treballant en altres punts del circuit amb l'objectiu de revelar parts d'aquests que estan perdudes actualment, així com condicionar aquests espais per fer-los visitables. Per altre costat, sí que volem, intentant, aprofitant que estem fent aquest treball, tirar el mur que hi ha en la zona de damunt de la font per a veure i estudiar què és el que hi ha darrere. Probablement ens han comentat gent major que hi ha un cano que ve l'aigua des de prou amunt, aproximadament quasi uns 60-70 metres amunt, i ficar en aquest frontal, on ara ja està tapiat de pedra, ficar un vidre que després se pugui veure precisament aquest cano. L'objectiu d'aquestes actuacions és recuperar el patrimoni del poble, en aquest cas que els veïns puguen fer bon ús de la font del convent, que tot i no subministrar aigua potable, encara és utilitzada per molts veïns. La Llosa de Ranes obre les inscripcions per al 5è concurs de joves intèrprets que tindrà lloc els 2 primers caps de setmana de juliol. La Llosa de Ranes ha presentat la 5a edició del concurs de joves intèrprets a l'Auditori Mestre Vicent Tortosa. Aquest projecte conjunt de l'Ajuntament, la Societat Musical de la Llosa de Ranes i la Fundació Sant Ganxa és ja tota una referència i per ella han passat quasi 400 músics. Les dates per a l'edició del 2019 seran el 6 i 7 de juliol per a Benfusta i 13 i 14 de juliol per a Benmetall. La presentació va començar amb un vídeo on apareixen totes les col·laboracions i activitats que s'han portat a terme des de que es signara el conveni entre les 3 entitats i les noves per a aquest any. També es donaren a conèixer les noves obres per al concurs i els quasi 4.000 euros en premis.
Bueno, estos concursos, i més per als xiquets, no es fan per al tema del premi, que sempre està bé, guanya el que guanya, doncs guanya 600 euros, però bueno, ho fem perquè els xavals realment tinguin l'oportunitat de tocar en públic, en un pianista professional, en un auditori professional com el que tenim a la Llosa, i sobretot per a una espenteta, un recolzament per a ells, per a que es motivin i per a que continuen en els estudis de música. Les inscripcions estan obertes fins al 15 de juny i es poden realitzar a la web www.concursodemusica.com. Es comença avui l'inscripció, fem la presentació i alhora també obrim la web perquè la gent pugui inscriure fins juny i bueno, sempre traguem 90 places que sempre es cobreixen, inclús sempre enclavem algun de més perquè no es quede fora. El concurs ja té caràcter nacional, entonces tenim gent que participa d'ací, de les comarques, participa d'Andalusia, de Madrid, tinguem tots els molts participants, de Catalunya, inclús han tingut ja, encara que és nacional, però bueno, han tingut algun participant que ha vingut d'Itàlia, d'Alemanya, de Portugal, i és un concurs que en 5 edicions es coneix arreu de tot el món. A la presentació, a més, va haver música en directe amb alguns dels guanyadors del concurs en edicions passades, el trompetista Melchor J. Collado, la flautista Inés Cantos i el saxofonista Víctor Agustí, acompanyats al piano per Adolfo García. El retorn a casa per part de l'atleta colibenc Jorge Ureña ha sigut tota una apoteosi. Desenes de familiars, amics i companys de la banda de música l'esperaven en l'aeroport d'Altet, on va rebre's en molta música. La proclamació de l'atleta colibenc Jorge Ureña com a campió d'Europa d'heptatló en la pista coberta ha fet història per a l'esport espanyol. Mai ningú esportista, ni absolut ni en categories inferiors, havia aconseguit aquest resultat, apropant-se al rècord d'Espanya de les proves combinades i liderant la classificació mundial de l'especialitat. Amb aquest resultat, el retorn a casa per part d'Ureña ha sigut apoteòsic i desenes dels seus veïns, familiars, companys de banda de música i polítics d'Onil han acudit a l'aeroport d'Altet per a rebre el flamant campió continental. Amb ell ha arribat la medalla d'or als europeus, que ha ubicat a la delegació espanyola al quart lloc en el medaller de la competició. La rebuda ha sorprès al propi Ureña, que entre les notes del Simo, en el que toca la percussió, ha agraït el suport que li brinden a cada nova competició els seus veïns. Finalitzada l'actuació de millora del camí rural de la Vega del Moll de Morella. La gran quantitat d'explotacions agrícoles i ramaderes que comunica, l'empresa d'extracció d'argiles i les diverses carreteres on desemboca fan que siga un dels camins més transitats de Morella. Un projecte que ha comptat amb 193.850 euros i ha estat finançat per la Conselleria d'Agricultura amb una subvenció de 96.000 euros i la col·laboració de l'empresa Argiles Vega del Moll. Amb aquesta actuació es podrà oferir una millor circulació i servei als usuaris. I ja va quedant poc per a que les festes de la Madalena aterren sobre la ciutat de Castelló. El president de la Diputació de la província ha rebut a les reines Natàlia Palacios i Natàlia Collazos. El president de la Diputació de Castelló, Javier Moliner, ha rebut a les reines de les festes de la Madalena, Natàlia Palacio i Natàlia Collazos. En aquesta recepció que el president ha oferit en el Palau Provincial com mostra de recolzament de les festes fundacionals de la capital, també ha participat la presidenta de la Junta de Festes, Noelia Selma, i el vicepresident primer de la Diputació, Vicent Sales. Moliner ha assegurat que és un orgull per a la Diputació tindre a les reines de la Madalena i mostrar el respecte i carinyo amb els millors desitjos per a unes festes que són motiu d'orgull per a tota la província. Halcons reals i negres papues són els nous capitans dels moros y cristians de Villafranqueza, el Palamó. Los moros y cristianos de Villafranqueza, el Palamó, han comenzado sus fiestas con la presentación de los nuevos cargos. Nuevos capitanes y abanderadas hacían el relevo a los representantes de 2018, un día señalado para los festeros que hasta el 19 de marzo contarán con diferentes celebraciones y actos. Y hoy, pues, un día muy importante, el primero. Empezaremos con el relevo de cargo de las capitanías, tanto cristiana como mora, y luego subirán todas las representantes de cada comparsa cábila, las abanderadas,
para que las conozcan todos los festeros. Esperemos culminarlo con muy buen año, que nos acompañe este espléndido tiempo durante todos los días de fiestas, porque es un día muy bueno y esperemos que sea fantástico, sobre todo el sábado y el domingo los desfiles, que salga todo bien. La capitanía por parte del bando cristiano está en manos de 2 hermanas que pertenecen a la comparsa Halcones Reales, un hecho insólito que curiosamente hace que la familia esté más unida que nunca y que el papel de la mujer agarre fuerza en la fiesta. En un principio salían nuestras 2 hijas y como no había ningún hombre que tirase para adelante, pues se le ocurrió la idea al señor presidente de que fuésemos nosotras, las 2 hermanas. Somos 2 hermanas y sus 2 hijas. Son muchos preparativos, son muchos nervios, mucho estrés, mucho trabajo, pero bueno, la ayuda de toda la comparsa, de amigos, familiares. Mira, aquí estamos y todo ha salido bien y esperemos que todo siga así. Y con estos espectaculares trajes y maquillajes, los negros papúes capitanean el bando moro. También serán los protagonistas una familia donde todos los miembros colaboran en la fiesta desde bien pequeños. Aquí la capitana hoy a las 7:30 se estaba pintando y acabamos de terminar ahora mismo, porque claro, llevamos chapa y pintura, no como otros que es más fácil ponerse un vestido y salir. Martina la bautizamos en un bautizo festero y siempre estábamos en la misma comparsa. Arrancan los moros y cristianos en Villafranqueza el Palamó, respaldado por sus 13 comparsas, una festividad que lleva casi medio siglo celebrándose y que lo hace actualmente junto con las fiestas patronales en honor a San José. La Volta Ciclista 2019 comptarà en la província d'Alacant en 3 noves etapes excepcionals. La Vuelta Ciclista vuelve a Alicante después de 24 años. La tercera etapa de 186 kilómetros arrancará el 26 de agosto desde Ibi y finalizará en el centro de la capital alicantina. Tienen ustedes un clima maravilloso, tienen ustedes unos escenarios espectaculares, tienen ustedes unos hoteles en cantidad y en calidad que créanme que son la envidia de España y quizá por eso, y no quizá, seguro que por eso los equipos profesionales ciclistas vienen a Alicante a hacer todas sus concentraciones y además tienen ustedes algo muy importante, son ustedes una de las ciudades más pobladas de España y nosotros si queremos algo sobre todo es público, gente que nos arrope. El cicloturismo es uno de los efectos positivos que traerá esta Vuelta 2019. Y es que desestacionalizar el turismo, así como llamar a uno de calidad, son algunos de los objetivos de traer este tipo de eventos a Alicante. Las imágenes aéreas, las imágenes de llegada, las imágenes de salida, las imágenes de esos arranques, de esos ciclistas que son los mejores del mundo, van a estar presentes en más de 190 países en el mundo. En algunos lugares incluso los SAR de audiencia alcanzan el 40%. La inmensa mayoría de esos países son potenciales turistas que vienen a la Costa Blanca durante todo el año a disfrutar de nuestro territorio. Este acontecimiento promueve la apertura de toda la ciudad más allá del propio evento deportivo. La ciudad de Alicante va a estar durante esas jornadas totalmente abierta al mundo, no solo las imágenes, sino a todas las personas que nos visitan. En este caso estamos hablando de más de 3.000 personas que se mueven alrededor de lo que es el desarrollo de las etapas, solo y directamente. Eso significa infraestructuras hoteleras. Eso significa restauración, hostelería, eso significa ocio y significa cultura. Para cumplir con la responsabilidad social de la Vuelta Ciclista, se anunció la celebración de la Vuelta Junior. 100 niños podrán recorrer el último kilómetro hasta la línea de meta, convirtiéndose así en deportistas profesionales por un día. Durante los meses de abril y mayo vamos a estar en los colegios de Alicante dando una serie de teóricas y de prácticas en los colegios para que los niños tengan lo que es conciencia ciclista, pero sobre todo desde el punto de vista de la movilidad, desde el punto de vista de la práctica deportiva, desde el punto de vista de la alimentación saludable. Además de la Vuelta 2019, la Supercopa de España de Judo, la final de la Copa del Rey de balonmano, el World Padel Tour o el Campeonato de España de balonmano playa serán algunos de los próximos eventos deportivos que albergarà la ciutat d'Alicante. I aquestes han sigut les notícies del dia d'avui. Ens despedim per ara i demà els mostrarem més notícies que envolten tota la comunitat valenciana. Ara els deixem amb les imatges del dia. Bona nit.